Ara pots tenir l'e-commerce de la teva farmàcia sense fer res. Un e-commerce automàtic. Amb tot el catàleg de la teva cooperativa i un potent cercador perquè el teu client ho trobi tot. Sincronitzat amb els teus PVPs offline. Sense haver de preparar cap comanda. Integrat amb Pharma Premium perquè els teus clients no es perdin cap promoció, on el 100% del benefici és teu. I a més, pots personalitzar banners i l'aspecte general, crear promocions i descomptes online, connectant-ho a la web Pro de la teva farmàcia. Perquè li treguis tot el partit al món digital.